Hola a tothom, aquí estem una altra vegada. Bé, el que volia parlar avui és del desconfinament, no? S'ha iniciat el desconfinament i és una bona notícia. M'imagino que per molta gent ho és. I amb molta il·lusió doncs, han començat a sortir al carrer. Evidentment, s'ha de fer unes mesures preventives i tal com ens diuen que s'ha de fer, no? Però jo també m'he trobat que hi ha molta gent gran sobretot, però també d'altres, de joves, que els hi fa com por. Ara els hi crea inseguretat això de sortir al carrer. I dius que curiós, no? Perquè això ho havíem fet sempre. Però té sentit, i de fet és normal. Hi ha moltes vegades que quan un fa una activitat i deixa de fer-la, doncs se sent que no té les habilitats, que ja no té aquella capacitat per fer l'habilitat. I podem pensar en qualsevol cosa. Des de, no sé, practicar un idioma, si un el parlava més o menys regularment, han passat els mesos, els anys, i ja no té la mateixa fluïdesa, però sobretot no té la sensació de que ho pugui fer, no? Parlo d'un idioma, parlo de dibuixar, tocar la guitarra, cuinar, qualsevol activitat. I és el que ens està passant ara, que moltes persones doncs, han estat setmanes tancades i ara costa tornar a sortir al carrer. Però és important fer-ho. És a dir, sortir al carrer és beneficiós. Sí que és cert que ens diuen, bueno, estiguem confinats, no?, per un tema de no contagiar-nos i no contagiar, i això és real, però també necessitem doncs, sortir a l'aire lliure, que ens toqui el sol, perquè això és bo per la salut, no?, pel cos, i si és bo pel cos és bo per la ment. També, quan un surt, doncs veu gent, encara que no s'hi acosti, no hi parli, veu gent, veu vida, no? I això com que normalitza totes les coses. Per tant, hem de partir de la base que és beneficiós. Ara, si algun de vosaltres us està costant, crec que la primera reflexió és dir, doncs, això ja ho he fet, això ho he fet moltes vegades, ho he fet sempre, ho he fet durant anys, ho he fet tota la vida, sortir a caminar al carrer, a comprar, a fer moltes activitats. Per tant, allò que hem fet sempre ho podem repetir. I ho podem repetir les vegades que vulguem. Clar que si fa molta por, no es tracta de sortir el primer dia al carrer doncs, i posar-se a caminar i caminar i caminar i fer una sortida molt llarga, en absolut. Aquí del que tractem, no? Quan un té por, és mirar d'afrontar-la gradualment. Això vol dir doncs, que el primer dia un surt tranquil·lament, respira i surt una estoneta. És que és igual, 5 minuts, treure el cap. Només una mica, per habituar-nos de nou al món exterior. I el segon dia avancem una mica més i el tercer una miqueta més, fins que a poc anem normalitzant la situació de sortir i la gaudim. També diré que d'entrada pensem en gaudir de sortir. Pensem doncs, en la sensació de la calor, la sensació del sol, ara és una bona època, doncs aprofitem això. I això potser ens pot motivar a donar aquests primers passos. Per tant, recomano a tothom, això sí, seguint les mesures preventives, doncs que sortiu cada dia a l'estoneta que necessiteu, l'estoneta que vulgueu. I a poc es anirà normalitzant la situació. Fins a la propera. Salut!